Les noves instal·lacions de vins i licors Grau a Palafrugell van acollir un tast de vins dirigit pel reconegut periodista i escriptor Marcel Gorgori. Prop d'una cinquantena de clients i amics de vins i licors Grau van tenir l'oportunitat de participar en aquest tast únic en què Gorgori va repassar la relació entre la música i el vi, les seves dues grans passions. El tast es va obrir amb la benvinguda de Jordi Grau i Segarra i la projecció d'un vídeo on es repassa la trajectòria de vins i licors Grau. A continuació, Marcel Gorgori va donar la benvinguda als assistents. D'una manera planera i distesa amb què ràpidament es va guanyar la complicitat dels participants, Marcel Gorgori va centrar el seu tast en 4 vins de la DO Empordà, dels cellers Coll de Roses, Espelt, Masoller i de la cooperativa de Garriguella. De cadascun dels cellers, Gorgori va escollir una de les referències que per les seves característiques destacava així. Tots seran vins de la DO Empordà, però amb una gran diferència entre ells, perquè, esclar, això de relacionar vins i músiques, com que ja és una mica mistificat tot plegat, si els vins no són molt distants, de tipologia de vi, costa més de pescar el que a mi m'agrada que la gent sigui capaç d'apreciar, diguem, no? Ara, tots els vins són de la DO Empordà. Al llarg de la seva trajectòria, Marcel Gorgori s'ha centrat en la difusió de les seves grans passions, la música, especialment l'òpera, i el vi. Dues passions que, segons va destacar, tenen grans potencialitats juntes perquè poden ser vehicles d'expressió de la sensibilitat humana. En aquest sentit, va remarcar que en els seus tastos la música reforça la descripció dels elements característics del vi. Igual que agafem elements olfactius, de fruites, de flors, per descriure la sensació que ens dona el vi, o fins i tot imatges, doncs jo miro, a més de tot això i de fer un tast convencional, vista, olfacte i gust, a més, dic, aquesta música té aquestes característiques i aquest vi també les té. No mistificades, característiques sensorials concretes que estan en el vi i en la música. I això m'agrada molt fer-ho i és el que farem avui aquí. El tast de vins de la DO Empordà, conduït per Marcel Gorgori, va tenir lloc al nou auditori que Vins i Licors Grau ha inaugurat recentment a les seves instal·lacions de Palafrugell. L'acte va concloure amb un aperitiu per a tots els assistents, on van tenir l'oportunitat d'intercanviar opinions amb el mateix Marcel Gorgori. El nou auditori de Vins i Licors Grau, que està equipat amb les últimes tecnologies d'imatge i so, s'ha dissenyat per acollir activitats relacionades amb el món del vi, amb l'objectiu de donar a conèixer i descobrir la cultura del vi als seus clients. Les noves instal·lacions estan situades al subterrani de l'Enoteca de Vins i Licors Grau a Palafrugell, que recentment s'ha renovat i que compta amb prop de 12.000 referències de vins.